Hola de nou, encetem una nova lliçó del mòdul 2 sobre protozous i elmints contaminants de l'aigua i de productes vegetals, concretament la lliçó 2.7, enterobius i larves de vida lliure. Enterobius vermicularis i enterobius gregori són els únics agioelmints paràsits de l'espècie humana i s'hi transmeten fonamentalment per contacte directe, per ingestió d'aigua i d'aliments contaminats, especialment per manipulació alimentària. I Estrongiloides estercoralis, Estrongiloides folleborni, Ancylostoma duodenale, diverses espècies del gènere Trichostrongylus són els nematodes geolmins transmissibles per vegetals contaminats amb les larves infestants i que també veurem en aquesta lliçó. Enterobius vermicularis i enterobius gregori, coneguts com els cucs intestinals petits o dels infants, els pinworm en anglès, s'inclouen sistemàticament en el filum Nematoda, en la classe Cernentea o Phasmidia i concretament dintre de l'ordre Oxiurida i la família Oxiuridae, on hi ha el gènere Enterobius. Són paràsits intestinals exclusius de l'espècie humana. Hi ha aproximadament uns 400 milions de persones parasitades. La seva distribució és cosmopolita, sent més freqüent en zones fredes. Sovint hi cursa de forma lleu, amb la típica pluja anal, que s'hi pot complicar en alguns casos amb trastorns digestius i nerviosos o més rarament amb apendicitis i altres símptomes. Són típics, sobretot, dels infants. Habitualment, les parasitacions són col·lectives, afectant famílies i escoles senceres, entre d'altres. Com podem veure al cicle biològic de la diapositiva, la infestació s'hi produeix per ingestió de l'ou que conté la larva 2, que és una larva vermiforme, que pot contaminar l'aigua o els aliments manipulats. La formació d'aquesta larva 2 s'hi produeix generalment a les poques hores de l'emissió de l'ou. Els ous són ovalats i asimètrics, d'entre 50 i 60 micres de llargària i entre 20 i 30 d'amplada, amb una coberta molt fina, amb tres capes concèntriques que s'aproximen molt en un punt. Estan embrionats en el moment de la seva posta, formant-se la larva vermiforme L2 entre 3 i 6 hores. Aquests ous poden sobreviure durant alguns dies al medi extern. Tenim unes fotos d'ous d'enterobius vermicularis a la diapositiva. Estrongiloides estercoralis i Estrongiloides folleborni s'ubiquen sistemàticament en el filum Nematoda, en la classe Cernentea o Phasmidia i concretament en l'ordre Rhabditida i la superfamília Rhabditoidea. I la família Estrongiloide conté aquest gènere Estrongiloides. Són paràsits intestinals humans que hi cursen generalment de forma asimptomàtica o de vegades amb manifestacions gastrointestinals, però també s'hi pot manifestar amb lleugers símptomes cutanis. En persones immunodeprimides o després, molt important, del tractament amb corticoides, s'hi pot desenvolupar el que s'anomena l'estrongiloidiosi disseminada. Suposadament, Estrongiloides estercoralis també és paràsit de mamífers com el gos i el gat i Estrongiloides folleborni de primats. Estrongiloides estercoralis és de distribució cosmopolita, endèmica de països tropicals i subtropicals i d'altres zones amb clima pseudotropical, mentre que Estrongiloides folleborni és de distribució fonamentalment africana, però també asiàtica, més concretament de les seues zones tropicals. Hi ha aproximadament entre 50 i 100 milions de persones infestades. A la diapositiva podem observar detalladament el cicle biològic d'Estrongiloides estercoralis que a continuació explicarem. Els ous hi poden produir larves de tres tipus diferents. Larves triploides, 3N,
que hi donaran lloc a femelles partenogenètiques, aquelles que no necessiten un mascle per a tindre descendència. Larves diploides, docena, que donaran lloc a femelles de vida lliure. I larves haploides, N, que hi donaran lloc a mascles de vida lliure. Hi ha dos possibles tipus de cicle, el cicle curt o homogònic i el cicle llarg o heterogònic. El cicle curt o homogònic, en ell les larves L1 triploides i maduraran a L2 rabditoide i aquestes a L3 estronxiloide, que seran ja les larves infestants per a l'hoste. Al cicle llarg o heterogònic, les larves L1 diploides o haploides i seguiran el cicle de vida lliure fins a adults, mascles i femelles, sempre rabditoides, després de 4 mudes. Les femelles de vida lliure hi donaran lloc a larves L1 triploides, rabditoides, que hi originaran les larves estronxiloides. Si suposa, no està clar del tot, que solament hi ha una generació de la fase adulta de vida lliure, un únic cicle llarg, i per tant que aquesta segona generació finalitza sempre al medi extern amb la larva L3 estronxiloide. Encara que la principal via de transmissió és la penetració cutània, sapiau que és possible la infestació alimentària per ingestió de larves estronxiloides o filariformes que contaminen aliments vegetals, però hi ha casos també de contaminació de l'ulla amb aquestes larves 3 estronxiloides que, a més, veurem que tenen, que no tenen beina de l'estadi anterior, que tenen un esòfag estronxiloide que hi ocupa la meitat de la llargària del cos, que és d'unes 400-700 micres o micròmetres, i solament d'entre 12 i 25 micres o micròmetres d'amplada. Com podem veure a les fotos, el seu intestí és rectilini i no està desplaçat pel primordi genital, sense cavitat bucal i l'estrem caudal en forquilla finalitzat en 3 agudes prominències. Aquestes L3 de les dues espècies humanes d'estronxiloides són iguals. Ancilostoma duodenale, conegut com a cut ganxut o hookworm en anglès, s'ubica sistemàticament també en el filum nematoda, en la classe Cernentea o Phasmidia, en l'ordre Estrongylida i la superfamília Ancilostomatoidea i la família Ancilostomatidae, on hi ha el gènere Ancilostoma. És paràsit intestinal humà, concretament del duodè, productor de l'ancilostomiosi o ancilostomiasi, dona igual, que en general hi cursa amb trastorns gastrointestinals, pèrdua de pes i anèmia. Es troba distribuïda en zones de climes càlids i humits, zones tropicals i intertropicals, com la Mediterrània europea, el nord d'Àfrica, algunes regions asiàtiques i les costes occidentals del sud d'Amèrica i oriental d'Austràlia. Hi ha aproximadament entre 1.000 i 1.300 milions de persones parasitades, però cal recordar que la via principal de transmissió és la cutània més que l'oral. Ancilostoma duodenale, a diferència de l'altre important hookworm paràsit humà, Necator americanus, sí que pot transmetre's també, com he comentat, per via alimentària, per ingestió de la larva 3 estronxiloide, que pot estar present com a contaminant de verdures. En la diapositiva tenim el cicle biològic d'ancilostoma duodenale. La larva L3 estronxiloide sol presentar la beina de l'estadi anterior. L'esòfag hi ocupa un terç del cos, que té una mida d'entre 500 i 600 micres de llargària per 25 d'amplada. No tenen cavitat bucal i els extrems caudals del cos i de la beina són molt aguts. Romanen viables al medi extern entre 30 i 90 dies.
Les espècies del gènere Trichostrongylus s'ubiquen sistemàticament en el mateix fílum Nematoda, la mateixa classe Cernentea o Phasmidia i també l'ordre Estronchilida, però dintre de la superfamília Trichostrongyloidea i la família Trichostrongylidae. Allí tenim el gènere Trichostrongylus. Són nematodes paràsits intestinals, fonamentalment de mamífers herbívors i ocasionalment han estat reportats en humans com a productors de diverses afeccions de tipus intestinal. Són de distribució totalment cosmopolita a nivell animal i en humans han estat citats a l'Àfrica, Austràlia, Amèrica, Àsia i l'est d'Europa. Hi ha aproximadament entre 6 i 10 milions de persones afectades. A la diapositiva podem veure un recull de les espècies més importants d'aquest gènere Trichostrongylus. La infestació humana s'hi produeix per la ingesta de la larva L3 estrongiloide de vida lliure que contamina vegetals i més rarament a l'aigua, procedent d'ous eliminats amb les fentes dels remugants parasitats. La L3 és una larva amb beina, amb un esòfag estrongiloide que ocupa solament un quart del cos, amb els extrems caudal del cos i la beina totalment roms. Aquestes larves són molt resistents a la dessecació. A la diapositiva podem veure la comparativa morfològica de les larves estrongiloides contaminants i infestants presents als aliments, concretament les larves d'estrongiloides estercoralis, les primeres, les d'ancilostomodoenales, les segones, i de les espècies de Trichostrongylus, les terceres. Els nematodes Angiostrongylus cantonensis i Angiostrongylus costarricensis presenten larves al medi extern que hi poden ser infestants per via oral, per ingestió d'aquestes. Ambdues espècies són de cicle dieteroxè i amb diverses vies potencials d'infestació i seran, per tant, estudiades a la lliçó 4-6, Paragonimus espècies i Angiostrongylus espècies del mòdul 4, concretament paràsits propis de productes piscícoles i moluscos. I com sempre, així us deixem el típic recull de cites bibliogràfiques i d'enllaços d'internet, tots ells de lliure accés, perquè completeu o amplieu coneixements del tema d'aquesta lliçó.